Hola, sóc Carles Prats. Entre altres coses, faig documentals. M'he fet bastants de cinema, és a dir, d'alguns directors que a mi m'agradaven, com Sergio, Leone, Buñuel, Jess, Franco, etc. Vaig començar a treballar amb temes de televisió i una mica amb el tema documental estant a TV3, amb un programa que fèiem que es deia Stromboli. Allí vam fer... Vaig començar a aprendre el llenguatge. Després, al cap d'un temps, quan vaig estar dirigint canals de televisió a Mediapark, canals de cinema, vaig aprofitar per fer documentals de cinema, que a mi el cinema és un dels temes que més m'interessa. Amb el centenari de Buñuel vam fer una peça que era una aproximació no tant a l'aspecte cinematogràfic de Buñuel com a aspectes humans. Llavors, allí parlant amb el seu fill, Juan Luis, amb actors, col·laboradors, amb el director de fotografia de la seva última etapa francesa, etc. Però d'aquesta època, potser el documental que vaig treballar més i que em va interessar més va ser el que vam fer del Sergio Leone. A mi el Sergio Leone és un director que molta gent el veia com el pare de l'espagueti western, un gènere no massa interessant, i en canvi hi ha molta altra gent, inclosos grandíssims directors com Scorsese, etc., que el veuen com realment un narrador extremadament modern. Fa unes setmanes vam presentar en el Festival Inèdit el documental Loquillo, leyenda urbana, que per mi era com un repàs a... Bé, fa 25 anys, més de 25 anys que conec amb el Loquillo. De fet, fa 25 anys que li vaig fer el primer videoclip, Barcelona Ciutat, i m'interessava explicar la història aquesta tal com l'he vist. Jo, clar, jo l'he vist des de fora, jo no he anat mai de gira amb ells, però m'interessava explicar aquesta història, perquè... Crec que les vides de les bandes de rock and roll, de les estrelles de rock and roll, avui són de les més divertides, interessants, no? El barrio del Clot era un pueblo cercano a Barcelona. Y entonces yo veía cómo cruzaban los trenes, iban y venían, iban y venían. Y esa fue siempre una fijación en mi vida, el irse. O sea, ¿por qué se iban? Yo tenía que, era como un mensaje, había que irse, había que irse, había que irse. Había un mundo más allá. A mí me semblaba interesante porque... Bueno, primer perquè a mi sempre he sigut un músic, un intèrpret o una estrella rock and roll que m'ha agradat molt amb les bandes que ha tingut. Sempre ha tingut un directe boníssim, però al damunt m'agraden les cançons, tant les dels 80, bàsicament del Sabino Méndez, com el que va fer amb els 90, o bé de rock and roll, de poesia, etc. I després perquè ell, d'alguna manera, també ha sigut un personatge que sempre ha hagut una certa polèmica al seu voltant, que jo moltes vegades no he entès per què s'ha produït i volia fer una aproximació tal com el veia jo. Con las pintas que tiene el loco, o sea, estaba claro, alguien tenía que descubrirlo y hacerlo cantar. Además, el loco conoce el código callejero, el de los ladrones, el de los muteros, el de los barrios, ¿verdad? Y también el de las buenas tiendas de ropa. Molta gent es preguntarà per què surt qui surt i per què no surten altres persones. A mi em semblava que l'aproximació que jo volia fer era una altra, més íntima, i llavors no surten ni els membres d'Intocables, la seva primera banda, ni de Troglodites, tret de Sabino Méndez, i en canvi sí que surten tots els seus compositors principals, començant per Carlos Segarra, Sabino Méndez, el Sopeña, etc. No? Llavors, això jo crec que ens dona una visió més íntima del personatge i que ens serveix més per explicar les evolucions personals. Lunes, martes, miércoles, mirando hacia el mar.
Jo crec que per cinema Barcelona és una ciutat agraïda, és una ciutat bonica. Desafortunadament, avui, tret d'algunes iniciatives molt notables, tenim poca indústria i possiblement és molt més fàcil fer coses a qualsevol altre lloc que hi hagi indústria. Esperem que en el futur n'hi hagi. Com a mínim podem explicar històries, com la del Loquillo, que és una història bastant de Barcelona. ¿Cuánto hacía que no tocábamos juntos en Barcelona? 18 y medio años. Unos 18 sí. Años. ¿No? Una cosa, 18 y medio. Yo ya iba a dejar el grupo, ya habíamos, sí. De hecho, habíamos hablado que íbamos a dejar el grupo. 18 años y medio. Y entonces todavía tenemos buen rollo. No hubiéramos creído ni que íbamos a estar vivos. Eso para empezar. Bueno, esta es la primera. Esta es la primera. Pero bueno, está bien. Yo estoy muy contento, digamos.